com a patró de la Fundació, dir-vos que és per nosaltres un orgull molt gran la inauguració d'aquesta exposició d'una escola que celebra els seus 120 anys només. Esperem que aquesta exposició que ara inaugurem, muntada per vosaltres i el personal de la Fundació, sigui del vostre agrat i que en feu prou difusió perquè tant els que ara en sou usuaris de l'escola com les persones que en vareu ser en algun moment en puguin gaudir els propers 2 mesos de les activitats que s'hi faran. Gràcies a tots els que han aportat alguna cosa per fer possible aquesta exposició. I com a president del Centre Catòlic, l'Escola Balmes, com ja sabeu, és una escola privada concertada que va néixer l'any 1896 amb la finalitat de donar cabuda als fills de la classe treballadora a fi de promocionar-los com a persones responsables mitjançant la formació de llur caràcter i el desenvolupament d'hàbits cívico-socials, i això ha sigut en el decurs d'aquests últims 120 anys. Centre Catòlic sempre ha sigut formatiu, no ha sigut mai radical. I com a no ser radical i a ser moderat de tot, encara existim. Per què? Perquè el deure de tots els que ens han precedit sempre ha sigut a tenir, podríem dir, l'ensenyament com a base. Ensenyament per l'esport, ensenyament per les lletres, i ensenyament pel teatre. Vull agrair davant de tot a la Fundació Iluro com molt amablement ens va cedir aquest espai tan singular que veieu aquí, i creiem que la nostra exposició en aquest espai doncs hi fa un goig molt rellevant. Per tant, els hi ha d'agrair el cediment d'aquest espai. Igualment a tot el personal que ens ha acompanyat aquests dies i que ens ha ajudat a muntar aquesta exposició. I sentir, escoltar i aprendre de gent gran i veure-us a vosaltres, la Rosa com parlava, doncs de pares, antics alumnes, alumnes, els que heu ajudat, els que heu aportat, això és una família, això és una família impressionant, això és una família gran, això és compartir, això és aprendre junts, això és conviure, això és respecte pels altres, més enllà de les matemàtiques, de la literatura, fins i tot de la història. Aquí hi ha el sentiment, aquí hi ha el poder aprendre amb la diferència. En tants anys, quants alumnes deuen haver passat per aquesta escola? Doncs, per tant, moltes felicitats per aquests 120 anys, que en vinguin molts més, i sobretot, com a representant que en toca avui, com ho va ser la Rosa un altre dia de la ciutat, doncs moltes gràcies per ajudar a fer persones. Persones que estimaran la ciutat, persones que construiran la ciutat i persones que també construiran aquest país que tant estimem. Moltes gràcies.